Hola. Hola, que ens han dit que ets un dels propietaris del càmping. Què tal? Sí, sóc el Xavier. Que veniu a fer alguna visita al Serra de Prades Resort? Sí, ens agradaria veure una mica com és, que ens ho ensenyaries? I tant, us acompanyo, us ensenyo encantadíssims tot el resort. D'acord? Veniu amb mi? Mira, si veniu per aquí us ensenyaré tota l'àrea de piscines i l'àrea de l'escenari amb tota l'animació. Us atreveu a fer una mica de zumba? És el que té, que vens per un cap de setmana i t'enganxa. No tens ni un minut lliure, a les 10 del matí ja està. Anem a fer de dinar als animals, a les 11, al miniclub, al waterpolo, al sis que no t'ha temps de res. És la primera vegada que veniu al càmping? No, ja fa 6 anys. Molt bé, i què és el que més us agrada del càmping? El bo és que vaig amb les nenes i les activitats que fan són molt bé perquè podem estar amb la dona, podem passar-nos molt bé i ells se diverteixen molt. On ens trobem ara? Doncs ara aquesta és la zona infantil. Aquí tenim tot tipus d'activitats, com per exemple el tir amb arc, hi ha pràcticament més d'una hectàrea d'activitats per nens. I què és el que més us agrada de venir al càmping? La piscina, l'animació que hi ha. Els animals, i li podem donar menjar als animals i ens ho passem molt bé. Que sou lliures aquí, podeu fer el que vulgueu. Sí, Sí. el papa és descansant i amb el mòbil i tot allò i nosaltres jugant. Buenas tardes. Què feu vosaltres amb aquestes bicis? Pues mira, donar una volta per aquí. En realitat venim cada cap de setmana i la veritat és que ens agrada molt, perquè això de no carregar les nostres bicicletes, poder-les agafar aquí, i la veritat amb el sistema elèctric, aquí hi ha un munt de rutes i la veritat és que ell i jo venim i ens ho passem pipa. Però no és una mica fer trampes a la bici elèctrica? Bueno, però això no se té que dir, això, no? És una petita ajuda. Hola. Hola. Què tal? They want to ask you something about the Serra de Prades Resort. Okay? Sure. It is possible? Yeah, sure, come on. Okay. What do you think about the different climbing in Serra de Prades and other countries? There's a lot of climbing everywhere. The weather is nice, the climate's nice. The rock is nice. See you. Bye bye. Bé, ara som al restaurant El Ceps. Ofereix un menjar típic català, de muntanya i amb cuina mediterrània també de temporada. Endavant. Hola! Hola, bones. Com et dius? Em dic Carmen, sóc una camarera d'aquí al restaurant El Ceps. Si la gent quan ve aquí a estar en un bungalou o a la seva caravana, tendeixen més a cuinar a la caravana o venen més a que els hi facin? És depèn del dia. Si hi ha espectacles, després al final pues, venen aquí a sopar, perquè com han perdut una mica el temps allà, disfrutant i tot, pues, venen aquí. Però si hi ha alguns dies que venen de la muntanya o qualsevol cosa, els apeteix anar a casa a cuinar. Hola! Doncs mira, venim d'aquí de la Serra de la Llena, que és aquesta serra que tenim aquí sobre mateix del càmping, que té una alçada màxima d'uns 1.026 metres, i a més amb unes vistes fabuloses, perquè a l'altre costat ja tenim les Garrigues, el Vilosell. Què té d'especial venir a fer running en aquest entorn? La varietat de rutes, senders, la passió pel running. Veig que teniu spa també. Sí, ara haurem d'entrar en silenci i us ensenyaré una de les zones privades. Podeu agafar i llogar-lo d'una horeta. Passeu, sisplau. Endavant. Bé, com veieu, aquí al Serra de Prades Resort som una família i amb tot l'equip d'animació i inclòs a l'Ouli, que ens ha vingut expressament a saludar-vos i a dir-vos adeu i fins a la pròxima. Us esperem a tots! Fins la pròxima!